hi ha un món ocult sota la nostra mirada. Una font de riquesa plena de secrets, d'aventures de mariners i de lluita diària. Tresors que ens inspiren i que alimenten els nostres sentits, amb infinitat de receptes que realcen l'essència del Mediterrani. Temples que acumulen anys de saviesa. Oficis mil·lenaris que preserven tradicions i cultura per fer-nos arribar al millor del mar, amb respecte, dedicació i generositat. Generacions que mantenen viu el llegat popular. Valors que es transmeten per conservar aquest paradís, que els fogons ens faran gaudir a taula. Un mar ple de vida, d'història i de sabor.